Vilablareix va tornar a mostrar-se el diumenge 21 de desembre, una vegada més com un poble solidari i actiu. Més de 200 persones van omplir la pista del pavelló municipal per ballar al ritme de Zumba. La recaptació, que va pujar a 400 euros, es destinarà a finançar el projecte de la Casa del Xuclis, una casa on s'allotgen els nens malalts de càncer. Els primers en ballar van ser els més petits i, tal com ens expliquen, s'ho van passar d'allò més bé. He fet Zumba i m'ho he passat molt bé. M'he apuntat a Zumba i quan sento la música m'agrada molt. Jo estava animada a ballar perquè sento que la música és la meva passió. La masterclass de Zumba va acabar amb la participació dels adults, els qui també s'hi van sumar els més petits, que encara tenien energies per continuar ballant.